Bon dia, amics de YouTube. Com recordareu, al vídeo de la ruta Road de la Terra Alta, Ares va patir una caiguda amb la seva moto. La seva moto, la MacBook Montana XR1, va patir diversos danys. Si no heu vist el vídeo, ara us sortirà una pestanya amb l'enllaç. I també podeu trobar l'enllaç a la descripció del vídeo. Amb la caiguda es va doblegar el pedal de canvi i en aquest vídeo us mostrarem el procediment per desmuntar i muntar aquesta peça i també com ajustar-la. Ja a casa, al taller, vam començar a desmuntar el pedal per avaluar els danys. La primera eina que vam necessitar va ser la clau fixa del número 8. Amb aquesta clau vam procedir a treure el cargol que subjecta el pedal al bastidor. Després vam fer servir la clau fixa del número 10 per treure el cargol que subjecta el pedal a l'eix del canvi. Ah, i una coseta, no us oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Una altra eina que necessitarem serà un tornavís pla petit. I ara ja vam procedir a desmuntar el pedal. Primer vam desacoplar la part de darrere. El tornavís pla el vam fer servir per obrir la ranura de la braçadera. Aquesta braçadera es subjecta a l'eix estriat del canvi i és així i no llis perquè no giri i patini quan accionem el pedal de canvi i puguem canviar les marxes. Per aquest motiu, si ho obrim amb un tornavís, facilitem la seva retirada i no danyem ni l'eix ni els retens. Ara, amb el pedal de fora, vam inspeccionar aquesta zona i vam poder veure que només s'havia danyat el pedal. Aquest pedal ja intentarem adreçar-lo, però ficarem un nou i aquest el guardarem per alguna emergència. Dos dies justos em van trigar a arribar els recanvis. El dilluns pel matí els vaig demanar al concessionari Folk Endurance de Reus i el dimecres per matí m'estaven trucant de que ja els tenien. A la bossa venia ben embolicat el kit del pedal del canvi, amb la seva referència. El preu el vaig veure apropiat a la moto i el servei que van donar, 33 euros amb 68 cèntims més IVA. Ara ja, amb el recanvi i les eines preparades, van començar el seu muntatge. El primer que van fer servir va ser l'eix de liti. Primer vam ficar una mica de greix a l'estria, a l'eix estriat del canvi, per facilitar que entrés suaument la palanca, el pedal del canvi. No és necessari perquè no és una peça en fricció, però així facilitem que entri suaument i no hagi fricció entre els metalls. I després vam ficar una mica de greix a l'eix on pivotarà el pedal del canvi. Aquí sí que és necessari perquè sempre estarà en moviment
quan nosaltres accionem el canvi. Ara ja ens vam preparar per muntar el pedal del canvi. Depenent com muntem la abraçadera a l'eix estriat de la caixa de canvis, el pedal ja ens quedarà més alt o més baix. Ara ja vam procedir a ficar els cargols i per assegurar-nos que no es perdien vam procedir a ficar una miqueta de fixador mig. Primer vam ficar el de l'abraçadera de l'eix estriat. Per apretar aquest tornillo necessitarem la clau del número 10. Quan notem que el tornillo ja està fort, el deixem perquè al portar fixador ja quedarà immobilitzat. Com el següent tornillo estava a prop de l'eix, el vam netejar amb una mica de desengrasant i un drap net. I també vam aplicar-li una mica de fixador mig. Per apretar aquest tornillo, després necessitarem la clau del número 8. I ja vam acabar de muntar el pedal del canvi. Ara vam procedir a ajustar l'ajustament fi. Ara girant la femella d'unió de la varilla enroscada del kit, veurem que puja o baixa el pedal. Llavors la girarem per deixar-la al nostre gust i quan el pedal ja estigui a la posició que ens va bé, girarem les dues femelles que té als costats fins que toquin la femella d'unió. I amb dos claus del número 10 les apretarem una mica, femella contra femella, perquè quedi immobilitzat. I ara ja hem acabat la reparació de la Mac Bormontana XR1, del canvi i ajustament del pedal del canvi de marxes. Ens veiem en un altre vídeo.